Benvinguts a Més que Viure. És un plaer tornar-nos a trobar. La història del comerç i els negocis ens han donat personatges que tots recordem. Marco Polo, amb la ruta de la seda, Cristòfor Colom, amb el comerç amb Amèrica, el capità Blake, intentant portar l'arbre del pa des del Pacífic, a Frank McNamara, introduint al mercat financer i de negocis la primera targeta de crèdit. Des dels viatges de Marco Polo fins a arribar als populars diners de plàstic, l'economia ha avançat molt, s'ha globalitzat i ha estat la base per al creixement de la societat actual. Vivim en una societat que ha basat el seu creixement i manteniment en el consum. L'adquisició de béns i serveis mouen els diners i els negocis a tot el món. Cotxes, electrodomèstics o habitatges són els elements que mantenen el comerç i la indústria. El turisme, la restauració o l'assistència personal col·laboren a que el moviment econòmic segueixi el seu avenç. Cada vegada ens resulta més fàcil l'adquisició de qualsevol tipus de béns i serveis de qualsevol tipus i qualitat. No obstant això, malgrat el gran avenç que hem viscut la humanitat en els dos últims segles, de l'enorme capacitat d'oferta a la nostra disposició i de la gran millora que hem tingut amb la nostra capacitat adquisitiva, hi ha aspectes i condicions que no resulten tan fàcils d'obtenir. Una de les necessitats més grans de l'ésser humà i alhora més difícil d'aconseguir és el perdó. Ens resulta més fàcil adquirir coses o prestacions de qualsevol servei que incorporar el perdó en la nostra vida. Estem en una societat en què resulta més fàcil ofendre que perdonar. Per què ens costa tant l'accés al perdó? A vegades ens resulta impossible que ens perdonin alguna acció realitzada. Fins i tot ens resulta molt difícil perdonar alguna acció rebuda. El perdó és el bàlsam de major efecte per a l'ànima, de millor resultat per al cos, de notable suport per a la ment i de suma importància per a l'esperit. Llavors, per què tenim aquesta desentesa amb el perdó? Conta una llegenda que dos amics viatjaven pel desert. En un determinat punt del viatge, tots dos van discutir. La discussió va acabar quan l'un li va donar a l'altre una bufetada. L'ofès, sense dir res, es va ajupir i va escriure amb els dits a la sorra: "Avui el meu millor amic m'ha donat una forta bufetada a la cara." Van continuar el trajecte i van arribar a un oasi on van decidir banyar-se. El que havia estat bufetejat i ferit va començar a ofegar-se. L'altre es va llançar a salvar-lo i va evitar que perdés la vida. Al recuperar-se d'un possible ofegament, l'amic rescatat va prendre la seva navalla i va començar a gravar en una enorme pedra: "Avui el meu millor amic m'ha salvat la vida." El seu amic, estranyat per les dues escritures, li va preguntar: "Per què quan et vaig pagar vas escriure a la sorra i ara escrius en una roca?" L'altre va respondre amb un somriure: "Quan un gran amic que ens ofèn, hem d'escriure l'ofensa a la sorra, on el vent de l'oblit i el perdó s'encarregaran d'esborrar-la i oblidar-la." En canvi, quan un gran amic ens ajuda o ens passa una cosa grandiosa, hem de gravar-lo a la pedra de la memòria del cor, on cap vent de cap part del món podrà esborrar-lo. De què depèn que puguem obtenir o oferir perdó? Hem de ser bones persones per poder-ho fer? Cal que ens ho demanin? Hem d'oferir-lo sense que ens ho demanin? Al final, on trobar la font del perdó? Al llarg de la història de la humanitat, filòsofs i moralistes han dedicat moltes hores, molts esforços i molts llibres intentant respondre aquestes preguntes. Intentem fer nosaltres el nostre anàlisi particular
per si de cas, amb tota la seva experiència, la nostra, podem arribar a alguna conclusió que pugui ser útil. Què és el perdó? Podríem dir que és l'elecció personal i voluntària de no sentir ressentiment cap a un ofensor, fent cessar la ira i la venjança cap a ell, eliminant tota possibilitat futura de reclamació del fet esdevingut per la nostra part. No es tracta d'indultar, sinó d'oblidar. No es tracta de sobrepassar, sinó d'esborrar l'ofensa. Un amic m'explicava que en el transcurs de la Guerra Civil Espanyola, algú del poble havia matat el seu pare per tenir una idea diferent de la que tenien els vencedors. Aquest acte va introduir l'odi en el seu cor infantil i durant anys va estar en amistat amb aquell home. Un dia el meu amic va conèixer el missatge que ens transmet la Bíblia. A partir d'aquell moment, la perspectiva en què mirava l'assassí del seu pare va canviar i el sentiment amb el qual se li acostava es va transformar. Va deixar de veure un enemic i va començar a veure algú que necessitava de la suavitat del perdó i l'oblit. A partir d'aquell moment, el meu amic va poder tenir pau al cor i descans en la seva vida. La Bíblia ens transmet unes paraules que expliquen aquesta idea. Les trobem en la carta als Efesis, on ens diu: Déu ens va perdonar els nostres pecats i ens va alliberar de tota culpa. El profeta Miquees ens mostra quina és l'actitud de Déu cap a les nostres equivocacions. Ell tornarà a tenir misericòrdia de nosaltres, sepultarà les nostres iniquitats en les profunditats del mar i allà col·locarà tots els nostres pecats. I el mateix apòstol Pau insisteix als creients romans dient: Déu demostra el seu amor per nosaltres en això, en què quan érem encara pecadors, Crist va morir per nosaltres. Sí, amic, el perdó no és només una disculpa. El perdó implica oblit. I l'oblidar una ofensa és una cosa imprescindible per a la nostra salut psicològica, física, social i espiritual. Hem d'introduir el perdó en la nostra vida diària si no volem tenir desviacions mentals, intoxicacions hormonals i ruptura de relacions. Perdonar els que ens ofenen i perdonar-nos a nosaltres mateixos per ser orgullosos i pensar-nos al centre del món, el més important, els reis de la pista de la vida. La bona notícia és que hi ha un lloc on adquirir perdó. Algú que pot donar-nos accés a la font del perdó, de la humilitat i de l'amor. Déu ens diu: el que a mi ve, no el faig fora. Déu pot inspirar en nosaltres un canvi d'actitud davant la vida i cap als nostres semblants. Una tranquil·litat de consciència que ens permeti viure en pau. Una dulcificació del nostre caràcter que ens ajudi a curar les relacions malmeses i a unir els vincles trencats. Una actitud agraïda que ens concedeixi tranquil·litat de saber-nos estimats pel nostre Pare Celestial. El nostre Pare Celestial pot ajudar-nos a transformar els cops i ferides rebudes en un resultable agradable i alliberador. T'animes a demanar-li que t'ajudi? Recorda que per a Déu no hi ha res impossible. Si vols saber més, t'invito a entrar a la web quecurso.es. I si vols compartir les teves inquietuds amb nosaltres, escriu-nos a hola@commedia.es. Trobaràs el Déu que et perdona i et pot ajudar a perdonar els que t'han ofès. No oblidis que per a Déu tot és possible. T'espero en el proper programa.